Doncs en principi estava dissenyada per una carrera de 10K, després s'ha afegit la carrera de 5K i hi ha una caminata també de 5 quilòmetres. Paral·lelament hi ha altres activitats com zumba, pilates, estic segur que tothom trobarà el seu espai per participar i contribuir. Estem bombardejant per terra, mar i aire. Jo els recomano que vagin a la web de Targo Hell Race i allí trobaran tota la informació per inscriure's.